La Federació de Colles de l'Aplec del Caragol ha posat en marxa una campanya solidària per fer front a la Covid-19. Ho ha fet sota el lema Salut per Lleida. Colles, collistes, empreses i individuals poden fer les seves donacions econòmiques al compte corrent que s'ha habilitat. La mateixa FEColl hi participarà fent una donació institucional en nom de totes les colles que fan possible l'Aplec. En coordinació amb el Departament de Salut, la quantitat recaptada es destinarà a la compra de material sanitari. Per intentar això, intentar donar un cop de mà als sanitaris que estan a primera línia, que estan patint des del primer moment i que estan tenint moltes baixes també perquè s'estan infectant per falta de material, i també intentar, si podem, ajudar a que hi hagi més respiradors i que no hàgim de fer aquest cribatge de la gent, no? per decidir qui pot tindre respirador i qui no. A hores d'ara, i a falta de poc més de 2 mesos per la 41a edició, l'equip directiu segueix amb l'esperança que la gran festa de la gastronomia de Lleida es celebri del 22 al 24 de maig, com està previst. L'Aplec està en stand-by, l'Aplec està pendent del que diguin les autoritats i pendent de l'evolució. La nostra intenció de moment és esperar, perquè encara ens queda temps i marge, però en definitiva, conforme se vagin apropant les dates, haurem de prendre una determinació que passaria per fer un estudi de què és el millor, si ajornar-lo, si traslladar-lo després de l'estiu o si suspendre'l definitivament aquest any. Aquests dies la FEColl també està animant a tots els seus membres a no sortir al carrer amb el hashtag aplequista a casa.